El projecte Cerca Agents ha sigut tot un repte per nosaltres perquè hem tingut que explorar nous canals de comunicació per arribar als públics objectius, tant internament dintre dels propis centres com externament a les empreses i al sector públic en general. Això ha significat, d'alguna manera, fer coses que habitualment no fèiem, explorar possibilitats, utilitzar les xarxes socials, utilitzar un recurs com és el vídeo que tampoc havíem utilitzat habitualment per explicar les bones experiències o els casos d'èxits que havíem tingut. Per tant, ha sigut un repte tant per nosaltres internament com a institució com per als propis centres per poder arribar a aquests públics objectius finals del projecte. El projecte el valorem de forma excel·lent per totes les parts. Crec que hem assolit els objectius que ens havíem proposat des d'un principi amb aquest projecte i la col·laboració amb Juris ha sigut essencial per obtenir aquests resultats finals. Especialment, jo crec que tota la part de comunicació, la campanya conjunta que s'ha fet per llançar el projecte, per arribar a aquests nous públics que no havíem arribat fins ara i també especialment els vídeos dels casos d'èxit, jo crec que han significat d'alguna manera un abans i un després de la manera de fer respecte a les plataformes científico-tècniques.